En aquest vídeo aprendrem què és aquest aparell d'aquí i utilitzar el nostre tèster com a voltímetre per mesurar voltatges. El primer que vos ensenya és això d'aquí. Això d'aquí, d'acord, això d'aquí, no li deim generador de corrent, que realment no és un generador, sinó que el que fa és transformar-me el voltatge de 220 volts en corrent altern, en el qual jo el tinc endollat, a un voltatge de corrent continu. Aquí hi ha diferents voltatges que me dona segons on connecti els meus cables. Ja ho anirem veient. Aleshores, anem a utilitzar-lo, d'acord? Anem a posar-lo en marxa i anem a veure què fa. Val? I utilitzarem el tèster per mesurar els voltatges que me dona aquest aparell. Val. Fixeu-vos, llep primer el voltímetre, el tèster com a voltímetre, anem a veure. Fixeu-vos, aquí. Me diu que me dona un voltatge de 5 amperes, de 5 volts, mos oblidem això d'ampers d'aquí, val? Aquí me donaria 5 volts. Després, aquesta part d'aquí, aquí tenc 0 positiu, 0 negatiu, i aquí tenc diferents rangs. Aquí hi ha una pestanyeta, que no supos que sí, la veus, d'acord? Si me posa aquí 3,3 me dona d'aquí a aquí 3,3 volts i d'aquí a aquí 3,3 més. Per tant, d'aquí a aquí me donaria 6,6 volts. Si jo canvio la pestanyeta i la poso a 12, si jo connectàs el que jo hagués de connectar entre aquí i aquí, me donaria 12 volts i aquí 12 volts més. D'aquí a aquí 24 volts i tenc aquests 4 rangs. Aquesta part d'aquí és una miqueta més complicada, enguany no l'utilitzarem i el que puc fer és variar el meu voltatge. Veus, en la rodeta varia el voltatge i també me regula la intensitat. Aquí me donaria el valor de la intensitat que circula pel circuit, és bastant més complet, d'acord? Evidentment no tinc intensitat si no tinc un circuit, recordeu, perquè se moguin els electrons, que són els que me donen l'amparatge, els ampers, he de tenir un circuit tancat perquè puguin circular els meus electrons. D'acord? I amb això variaria el meu voltatge. Fixeu-vos que puc arribar fins a 32,6. D'acord? Anem a comprovar-ho. Vinga, vamos allá. Aquí tenim el meu tèster. Recordeu que tinc aquí voltatge, corrent altern, aquest símbol d'aquí. I aquest voltatge en corrent continu. D'acord? Vaig a posar-lo en 20 volts. Per què? Perquè vaig a mesurar si aquí jo tinc 5 volts. D'acord? Molt bé. Pos aquí un cable i aquí un altre. 5, 4,99, 5. Per què tinc un signe menys davant? Aquest aquí és el pol negatiu del meu tèster i aquest d'aquí és el pol positiu. Aquí tenc el negatiu i aquí tenc el positiu. Si no connectes negatiu en el negatiu i en el positiu me surt un número negatiu. Però fixeu-vos que, torno a posar, me tornarà a sortir negatiu. Si ho gir, me donarà positiu. D'acord? Val? Per això fixeu-vos que aquest és negre i aquest és vermell. Si aquí hagués posat un negre, hagués sabut directament quin connectar amb quin. Però fixeu-vos que l'única diferència és que aquí tindré un signe menys, que no m'importa. D'acord? Per tant, ja he pres a mesurar el voltatge d'aquí. Anem a comprovar aquest d'aquí de sa. Anem a veure si deix l'aparell aquí i anem a veure. Deixeu-me veure si puc aconseguir que els cables bé, un segonet. Val. Vinc aquí. D'aquí a aquí. Un segonet. 12. Tinc aquí aquest posat a 12. D'aquí a aquí 12. D'aquí a aquí 12. D'aquí a aquí. Què ha passat? Pues que això només m'arriba a 20 i m'està avisant que en tinc més de 20. Aleshores, hauria de venir aquí i dir-me que tinc 24. 12 aquí i 12 aquí. D'acord? Sí? Fixeu-vos, si venc a 3,3, puc baixar
aquí a 20 perquè no passaré de 20, tindré 3,3 aquí, 3,3 aquí, anem a provar-ho. 3,33, perfecte, i aquí 3,31, molt bé, i d'aquí a aquí, doncs vale, 6,64, d'acord? Per tant, correcte, d'acord? Aquesta part és la que utilitzarem. I aquí, bueno, podríem comprovar el voltatge que ens dona. Molt bé, hem mesurat corrent, voltatge de corrent continu. Anem a veure el corrent altern. Anem a ficar aquest 2 dins el forat d'aquí, dels meus endolls. Corrent altern, d'acord? Aquí, corrent altern. Fixeu-vos que aquí el màxim és 200, però això me dona 220, 230, per tant no el puc posar aquí, l'he de posar aquí. I fixeu-vos que me diu el voltatge. Bueno, pas de 200, d'acord? Aleshores vendria aquí, anem a veure si aconseguim. Vinc aquí, ficaria, un segonet, llevaré aquest d'aquí, a veure si aconsegueix que ho vegeu una miqueta millor. En principi ha de costar ficar-los, perquè tenen protecció perquè no fiqui coses. I fixeu-vos que tinc 229, 230 volts, d'acord? Fixeu-vos que no ha passat res perquè he ficat això dins l'endoll. He ficat amb uns cables en correctes condicions i ho he connectat en el meu tèster en funció de voltímetre. Perfecte, d'acord? Acabat el vídeo de com mesurar o com utilitzar el tèster com a voltímetre.